Hola, què tal? Acabes d'iniciar un vídeo que et portarà a fer un viatge per l'imperi dels faraons. Però qui era el faraó? El faraó era la persona més important de l'antic Egipte. Era a la vegada un home i un déu, perquè era el rei que governava i el gran sacerdot del temple. No se'ls podia mirar la cara ni tocar-los. Tenia tots els poders. Governava, dictava les lleis, era el propietari de les millors terres de conreu, controlava el comerç i manava l'exèrcit. El faraó s'anomenava per tradició, és a dir, quan moria, el primogènit dels seus fills, el primer dels seus fills, es convertia en el nou rei. Clar, i si el faraó no tenia fills? Doncs el succeïa el seu germà o algun altre familiar. I si el fill del faraó era massa jove, la seva mare era la que es convertia en reina. Van haver molts faraons. Menes va ser el primer faraó de l'antic Egipte i va ser qui va unir el Baix Egipte de l'Alt Egipte. Tutankamon va ser, per exemple, el més conegut. Era un nen quan el van anomenar faraó. Però també van haver faraones. Nefertiti va ser una reina molt important i Cleopatra va ser l'última reina de l'antic Egipte. L'arqueòleg Howard Carter va estar 16 anys fent excavacions i quan ja estava a punt d'abandonar, a un treballador se li va enfonsar un peu a terra. Aquell dia, un 4 de novembre de 1922, van descobrir les escales que portaven a la tomba de Tutankamon. A dins hi havia diverses càmeres i milers d'objectes. També hi era la mòmia del faraó, amb la seva famosa màscara d'or de 50 centímetres d'alçada i més de 10 quilos de pes. Mare meva, quin descobriment més important! A partir de llavors, Tutankamon va ser protagonista de llibres i pel·lícules. Però qui era Tutankamon? Era el fill del faraó Akhenaton, un home amb molt de caràcter que va regnar a Egipte. Tutankamon va aprendre tot el que li calia per ser un futur faraó. Per exemple, llegir, escriure, dominar les matemàtiques i la ciència dels estels. A Tutankamon li agradava molt sortir a caçar i va aprendre a combatre, ja que en aquella època hi havia moltes guerres. La veritat és que no va tenir gaire temps de jugar, però tampoc va haver de treballar per mantenir la família. Quan tenia 9 anys ja el van coronar faraó. Sí, el que heu sentit, 9 anys. Tot i ser tan jove, Tutankamon va tenir moltes responsabilitats. Però no va poder regnar gaires anys, ja que va morir quan en tenia 18. No se sap ben bé per què. Uns diuen a causa d'un accident de carro, uns altres pensen que va ser una ferida que se li va infectar, també alguns creien que va tenir una malaltia i fins i tot n'hi ha que creuen que va ser assassinat. El cos de Tutankamon no va ser enterrat en una d'aquelles piràmides tan precioses que hi ha a Egipte. Al contrari, el van enterrar a terra, en un lloc molt vigilat, ja que hi havia molts saquejadors de tomba. Per desgràcia, al llarg del temps la majoria van ser saquejades igualment. Però en canvi, la de Tutankamon va resistir fins que Howard Carter, l'arqueòleg, la va trobar. Va ser una de les descobertes més importants de la història de l'arqueologia. Us agradaria entrar a la tomba de Tutankamon? Si és així, heu de seguir les indicacions i arribareu fins a ella.
arribat al final del nostre viatge a l'imperi dels faraons. Però, sincerament, em passaria el dia viatjant per l'antic Egipte, descobrint secrets, misteris, enigmes, tresors. Segur que vosaltres també. Continueu al panell. Trobareu moltes més coses interessants. Un petó,